I el govern vol reformar el Codi Civil per allargar els contractes de lloguer fins a un mínim de 6 anys i un màxim de 10. La proposta, que podria aprovar-se al Parlament a finals d'any, també donarà la possibilitat a la Generalitat o als ajuntaments de regular preus fent servir com a referència els índexs oficials. El govern tirarà endavant la reforma a través d'una modificació del Codi Civil de Catalunya. Creuen que d'aquesta manera es blinden de possibles recursos per part del govern espanyol davant del Constitucional. La primera cosa prioritària i important és l'estabilització, en aquest cas, del mercat de lloguer que té a veure amb la duració dels contractes. I nosaltres no deixarem de regular allò en el que nosaltres som competents.